En aquesta següent sessió podrem escoltar les ponències de quatre investigadors que tracten diferents temes, diferents vessants del Congrés de Cultura Catalana. Com a idea a remarcar, és important, al meu parer, assenyalar la transcendència del propi Congrés, en la seva trajectòria i les seves implicacions a mig i llarg termini, el fet que s'hagi convertit en ell mateix en un objecte de recerca. No? Això és una altra mostra, indirecta o secundària, si voleu, però de les implicacions que ha tingut, de la transcendència que ha tingut per repensar el nostre país. Petita prèvia abans de començar pròpiament, em diuen que recordi, si algú vol el wifi, connectar-se, la xarxa és Jornades i el codi és 1907, en número, i EC 14. Bingo. Sí? Doncs sense més retard, continuem. Cada presentació tindrà 10 minuts d'espai i així podrem guardar una miqueta pel final si hi ha alguna pregunta del públic. Comencem pel David Palomar, que és doctor en Filologia Catalana i professor a la Facultat de Comunicació de l'Autònoma i és autor de diverses obres sobre ciències del llenguatge en particular. I, entre altres coses, ha destacat promotor de la ruta a Pompeu Fabra, un aspecte destacable. I, sense més, li deixo la presentació perquè ens pugui exposar la seva recerca. Molt bé, gràcies i bon dia. Gràcies als organitzadors per haver-me acceptat la comunicació. Si els assistents us interessa la qüestió lingüística, faríeu bé de venir també a la tercera sessió, havent dinat, on Isidor Marí, que és el gran especialista en llengua estàndard, doncs us parlarà de llengua i cultura. Jo el que volia fer amb aquest títol era presentar una de les resolucions de l'àmbit de llengua, la que té a veure amb l'establiment d'un model de llengua estàndard sorgit arran del Congrés. De fet, aquest model va ser doble, hi havia dues alternatives, i faré algunes observacions, com a mínim dues. La primera, l'auge i el declivi d'alguns termes que reflecteixen la visió de l'època i la difuminació del barceloní com a varietat referencial en contraposició amb la projecció d'altres accents. La intenció no és altra que aquesta, presentar mirant enrere per explicar què ha passat en els 40 anys en aquest àmbit. Les resolucions de l'àmbit de llengua no eren quatre punts. Parlem d'un informe extens sobre llengua catalana. D'informacions se'n donaven força en forma de dades i de resums diversos. Una de les afirmacions, el català viu actualment en una situació anormal. Això volia dir absència quasi total del català als mitjans de comunicació social, en l'ensenyament i en el material didàctic, en l'administració, etc. Això també volia dir que el català només s'usava en els àmbits no formals, de manera que hi havia un conflicte lingüístic. Hi havia una llengua dominant, d'ús oficial, d'ús públic, i una llengua dominada, sense ús oficial, sense ús públic. El conflicte només es podia resoldre amb la normalització lingüística o amb la substitució lingüística, i s'explicava què comportava una cosa i l'altra. Una de les altres informacions era constatar la pèrdua de la consciència de la unitat de la llengua com a conseqüència del procés diglossificador. Però el que és important és que un dels problemes que es diu així mateix, que es presenta en el procés de normalització, era el de les varietats dialectals del català i de la llengua estàndard. Es deia que la normalització de l'ús del català en la vida pública toparia amb les diferències dialectals. S'havia d'establir un model de llengua estàndard. I es demanaven organismes que s'ocupessin d'estudiar, de coordinar i de propulsar aquest procés de normalització, s'apuntaven els principis generals de política lingüística, els criteris orientadors, es deia, per a una primera etapa transitòria posterior a la consecució de l'autonomia. I es demanava de col·laborar en les campanyes per la normalització, com eren les del català al carrer, les de reclamar que el català fos oficial. Aquestes imatges potser complementarien les que hem vist fa poca estona de la Mercè Picornell. El 25 de setembre del 1977 es van aprovar a Vic, en aquest àmbit, unes resolucions sobre la llengua catalana centrades en la normalització,
l'oficialitat de la llengua i, sobretot, pel que aquí ens interessa, l'establiment d'un model de llengua catalana estàndard. Tal com us deia abans, hi havia dues alternatives que es van votar nominalment. Les resolucions publicades recullen el nom de les persones que van votar i què van votar. Després ja diré quin nom van rebre aquestes alternatives. Simplement alternativa A i alternativa B, no tenien un nom, no era un model de llengua normativa, no. I diré quina alternativa va guanyar i quina repercussió va tenir l'alternativa guanyadora en el recorregut de la llengua estàndard. Però ara dic que un fet lingüístic rellevant s'havia produït poc abans del 25 de setembre i és probable que fos conegut per les 38 persones que van votar. I ens referim a la publicació del 1976 d'aquest llibre que veieu aquí, Llengua estàndard i nivells de llenguatge, de Lluís López del Castillo. I aquest autor va introduir el concepte estàndard, aleshores s'escrivia, com veieu aquí, en relació amb la llengua catalana. Per diversos motius que ara no detallaré, doncs l'obra de López del Castillo va agafar tanta volada que el terme estàndard es va difondre ràpidament i amb èxit. Tanta volada com perquè en les resolucions de l'àmbit de llengua hi hagués la pregunta: cal establir un model de llengua estàndard? I en cas de resposta afirmativa, com establir-lo? Les dues alternatives no s'exposaven en un sol paràgraf. Cada alternativa era un informe generós dins un informe complet. Què deia l'alternativa A? Hi havia unes consideracions generals, una explicació de la situació al català i unes conclusions, es deien moltes coses. Per exemple, s'explicava que tota llengua estàndard és resultat d'un procés històric i d'una política lingüística i es feia una breu al·lusió als estàndards de les llengües que tenim més properes. Es deia que en el cas del català el procés històric no havia permès la consolidació i la difusió d'una llengua catalana estàndard, sí, però d'una llengua normativa, es deia, de vegades massa rígida, d'ús generalment escrit, amb moltes variants fonètiques, morfològiques, sintàctiques, regionals. Per construir l'estàndard calia fer entendre, deien, que no es tracta d'imposar una llengua alta, l'estàndard, que anuli o arraconi la llengua baixa, la varietat dialectal, sinó de procurar a tothom un registre de llengua d'ús públic. I per això calia partir de la llengua normativa, que és la que en aquests moments, cito literalment, posseïm i que és coneguda i estudiada per lingüistes d'arreu del món i que no coincideix ni de molt amb el paraestàndard barceloní. El procés històric dirà si els paraestàndards, que no deien quins eren, resulten transitoris i fins i tot fins a quin punt influents en la consolidació de l'estàndard comú. L'alternativa B era encara una mica més extensa, però jo la faré encara més breu. Només destaco que la societat catalana, també deien, s'haurà d'enfrontar amb el problema sociolingüístic que representava la variació geogràfica per a la comunicació en català en condicions d'immediata i eficaç intel·ligibilitat. Per construir l'estàndard es desprenia que també calia partir de la llengua normativa, que també es veia massa rígida, amb moltes variants, que s'havien tingut poc en compte. I en aquest cas s'esmentaven quins eren els casos, s'esmentaven exemples concrets. I per això calia impulsar una llengua catalana estàndard, no del tot identificable en cap dels dialectes, però basada en el central. I també deien el procés històric, dirà fins a quin punt els paraestàndards, aquests sí que deien que eren tres, són influents en la consolidació de l'estàndard. De transitoris ho són, perquè l'objectiu, deien ells, era només tenir l'estàndard per a l'ús públic de tot el territori. Aleshores, jo aquí us tenia les semblances A i B, perquè compartien molts punts, i ja els veieu aquí, no us els explico perquè se m'acaba el temps, però hi ha qui ha escrit, doncs és lògic que compartint tants punts, les dues alternatives vistes des d'ara no semblin irreconciliables. Ara sí que us dic, i qui va guanyar? L'alternativa A per 24 vots, perquè la B en va tenir 7 i les abstencions també van ser 7. Les diferències hi són. Per l'alternativa A, el procés d'establiment d'un estàndard havia de partir de la llengua normativa, com us he dit, i aquest estàndard, aquesta llengua normativa, s'identificava amb el central. Per a l'alternativa B, que es partia dels paraestàndards, encara que el central fos predominant, feia por la identificació central amb barceloní.
Ja he dit que l'alternativa A, l'admissió d'altres variants, no s'acompanyava d'exemples, els partidaris de la B sí que tenien clars els exemples, i a les resolucions veuríeu els casos. En l'alternativa A, els paraestàndards i l'estàndard sempre coexistirien. En canvi, en el model B, això només passaria en un moment determinat, perquè l'objectiu era tenir només l'estàndard per a l'ús públic del tot el territori. És a dir, és allò de l'alternativa A, l'estàndard era el punt de partida, com que ja tenim el que tenim i ho sabem com és, partirem d'aquí, l'alternativa B, l'estàndard era el punt d'arribada. Aleshores, ja per acabar, aquí us tenia això del punt d'arribada, que he fet tard pel que fa això, però l'herència. Es manté el debat de la relació, 40 anys després, manteníem el debat de la relació entre les varietats geogràfiques del català i la llengua estàndard. Això ha passat a la ràdio, això ha passat a la televisió, a la premsa. S'ha justificat la base del central en el model lingüístic. S'ha reclamat més presència en altres, de les altres varietats geogràfiques del català. S'ha evidenciat aquest desequilibri. S'ha defensat la inclusió a la llengua estàndard de formes diferents del central, sobretot des d'àrees diferents del central. I fins i tot s'ha apostat de manera oberta per un estàndard central convertit en el superdialecte referencial per la força del mercat i dels grans mitjans de massa. 40 anys després continuen vives les alternatives A i B, però no en el sentit de descobrir el punt de partença, que ja no importa a hores d'ara, sinó el punt de conveniència, que és el que sobretot, o que és el que sobresurt, perdó, quan de manera regular els territoris no centrals demanen de participar en la llengua estàndard. Les alternatives A i B són vives, però ja no són ben bé les mateixes. La terminologia també ha variat al llarg d'aquests 40 anys, acadèmicament, parlàvem dels països catalans que aquí no toca en l'àmbit de la llengua, però no toca directament, però en canvi han caigut en desús per estàndard, diglòssia, són termes en recessió, llengua literària, llengua normativa, en canvi sobresurt llengua estàndard. L'herència de la concepció de la llengua estàndard, el de l'alternativa guanyadora, ha fet disparar els paraestàndards. Jo mateix que sóc el coautor d'una guia fonètica per a les televisions locals i tenim 12 accents, que tots són correctes. Al capdavall, el model A era continuista i el model B, rigorosament, era trencador. El que passa, i amb això acabo, que aquesta distància no la van demostrar la resolució pròpiament escrita. L'alternativa A era escrita en mallorquí i l'alternativa B era escrita en valencià. Hauríem pogut fer-ho al revés i hauria continuat funcionant, però en canvi era l'ocasió per a l'alternativa B de demostrar que amb una base preponderantment central construíem un nou estàndard, allò que deia en Ramon Folcaí, no? Un nou país nou, doncs aquí construiríem un nou estàndard nou. I això és el que no va passar. I amb això ho deixo, són 10 minuts. Gràcies. Gràcies per ajustar-se al temps i no perdre punt d'interès. La següent ponència es representarà el Francesc Marco, que és doctorant en Història Comparada a la Universitat Autònoma. Ha escrit diverses biografies i per tant és un camp que controla relacionat amb el que ens presentarà aquí. També acaba de publicar La generació de la independència, que és una història sobre el sindicat vell durant els anys 90. La seva ponència anirà sobre l'herència i trajectòria d'alguns dels membres, organitzadors, impulsors del Congrés de Cultura Catalana. Endavant. Gràcies. Bon dia a tothom. Sempre és un plaer ser a l'IEC i més tot per commemorar els 40 anys del Congrés de Cultura Catalana. De fet, jo crec que molts dels que som en aquesta taula no vam viure el Congrés en directe perquè, lògicament, per edat no havíem nascut i encara no érem ni projecte, però els historiadors això ja ho tenim, no? De poder parlar de temes passats a partir de la documentació. En aquesta comunicació d'avui, la idea és fer una primera panoràmica, una primera pinzellada àmplia sobre el perfil i les trajectòries de la gent que forma part dels òrgans directius del Congrés. Per tant, sabem que al Congrés va haver-hi molta gent, però en aquest cas em centro en els òrgans que es van organitzar, doncs, no, l'estructura organitzativa del Congrés. Pel que fa al Congrés, hem estat parlant de moltes xifres diferents, hem parlat de
aquestes 15.000 adhesions individuals, hem parlat de 1.500 entitats que es van adherir en aquest Congrés de Cultura Catalana, de 12.000 congressistes que van participar doncs, arreu de pobles i ciutats, trobades i jornades ben diferents, però en aquest cas, a veure, això, cap on hauria de... Ara, molt bé, sí, exacte. Per tant, el Congrés, com dèiem, doncs, té una participació molt, molt important, però en aquest cas ens centrem en l'estructura organitzativa, que de fet podeu conèixer de primera mà llegint el llibre de Lluís Duran, que abans es comentava, el del Congrés i la transició política, en el que ell explica d'una manera detallada el paper de cada un d'aquests òrgans, com s'organitza, etc. Aquí he volgut fer una primera mirada esquemàtica. Tenim en primer lloc una comissió promotora, doncs amb en Miquel Casals i en Josep Pissonyer al capdavant, amb una comissió permanent que és el gran òrgan del teixit associatiu del Congrés. Una petita part de la comissió permanent és un comitè executiu més diari, més quotidià, que portava el dia a dia del Congrés. Sobretot veiem un secretariat cultural, que és on tenim la coordinació dels 25 àmbits del Congrés que es duen a terme. Trobem també doncs, un consell assessor, a mode de consell consultiu, per assessorar doncs, tots els vessants del Congrés. Trobem un patronat d'honor, també, més aviat doncs, simbòlic i que dona pes al Congrés. Pel que fa al primer, el que dèiem, a la comissió promotora, tenim dos grans noms que doncs, tots coneixem, en aquest cas doncs, el Miquel Casals Coll de Carrera, que era degà del Col·legi d'Advocats de Barcelona, una trajectòria molt centrada en l'àmbit de l'advocacia, tant a nivell català com a nivell estatal. I d'altra banda tenim en Josep Pissonyer, que era fill del Carles Pissonyer, per tant vinculat a l'exili, vinculat també doncs, a Esquerra Republicana de Catalunya, per tant amb un pes també polític important. En aquest cas, tota la força de la comissió promotora es volca en la comissió permanent, exacta, en què trobem d'una banda món acadèmic, d'altra banda teixit associatiu i d'altra banda el món dels intel·lectuals, i en què, tot i ser de lletres, doncs vam començar a fer alguns números. No? Allò, qui era aquí a dins d'aquesta comissió permanent de 90 membres, per tant, realment un òrgan important a nivell també quantitatiu. I el que veiem és, agafant territori, agafant qüestions de gènere i agafant els àmbits professionals de cada un d'ells, temes interessants. No? Pel que fa als noms, tant en el llibre d'en Lluís Duran com també a la pàgina web específic del Congrés, podeu trobar les llistes de noms de cada òrgan, qui composava, d'on provenien, per tant, un exercici interessant, un dia d'aquests, allò, un diumenge o al vespre, no? Abans de anar a dormir, anem mirant alguns noms, fa gràcia perquè vas veient realment trajectòries i perfils molt interessants. Parlàvem de la comissió permanent, aquests 90 membres. D'aquests 90 n'hi havia 56 que eren del Principat. Per tant, una xifra molt destacada del Principat, 12 del País Valencià, 12 de les Illes Balears, 6 de la Catalunya Nord, 3 d'Andorra i un de l'Alguer. En aquest cas, la representació de l'Alguer era d'en Pere Català i Roca. Per tant, 56, un pes molt important del Principat, però també doncs, destacat del País Valencià, Illes Balears i del conjunt de territoris de parla catalana. És curiós veure que, per exemple, del Principat, d'aquests 56, només dos eren de Girona, tres de Tarragona i no n'hi havia cap que formalment vingués en representació d'entitats de Lleida. Tot i que sí que podia haver-hi persones que provenint d'entitats d'àmbit nacional, amb seu a Barcelona, doncs fossin de les comarques de Ponent. Pel que fa al gènere, hem dit que hi havia 90 persones i el que veiem són 5 dones i 85 homes. Per tant, aquí sí que la diferència és bastant notòria, en aquest cas doncs, 5 dones, i fa gràcia constatar que d'aquestes 5 dones, només dues són del Principat. Per tant, el percentatge de dones del Principat o de la resta de territoris de parla catalana doncs, és bastant constatable. Pel que fa als àmbits, d'aquests 90 doncs, hi havia molta gent que forma part d'altres òrgans del propi Congrés, n'hi havia 16 que provenien de col·legis professionals, per tant,
el pes que tenen els col·legis professionals en aquest Congrés de Cultura Catalana, a més el d'advocats, que és l'impulsor, i n'hi havia 30 del teixit associatiu. Per tant, en aquesta comissió permanent és on hi ha realment un pes molt important del món associatiu, des del Barça, passant a les delegacions d'Òmnium o als centres excursionistes. Després del comitè executiu trobaríem el secretariat... comitè executiu. És a dir, dels 90 membres de la comissió permanent, una petita part formen part de l'òrgan, que és el comitè executiu, que porta el dia a dia. En aquest cas són 27 membres, per tant, més reduït, més àgil, més fàcil de fer funcionar. D'aquests 27, n'hi ha 23 que són del Principat. Per tant, aquí sí que es veu, hi ha un pes molt determinant dels que formen part d'aquest òrgan provinents del Principat. N'hi ha dos del País Valencià, un de les Illes Balears i un de la Catalunya Nord. Per tant, en l'òrgan més de la gestió quotidiana sí que hi ha un pes molt important del Principat de Catalunya. Pel que fa a temes de gènere, en l'anterior vèiem 85 i 5, en aquest cas, de 27 membres trobaríem 27 homes. Per tant, en aquest cas, en aquest òrgan sí que trobaríem una, no?, unanimitat masculina en aquest òrgan. Pel que fa als àmbits, també molt diferents i més equilibrats entre 8 col·legi professional, 6 teixit associatiu, un de la Badia de Montserrat, dos de l'Assemblea Permanent d'Intel·lectuals Catalans, per tant, bueno, més aviat distribuït. Pel que fa a les presències professionals, cal entendre que hi ha molta gent que realment té múltiples facetes, no? Una faceta acadèmica, una faceta política, per tant, en aquest cas, les xifres venen donades segons la seva adscripció en aquell moment. I a més veiem en aquest comitè executiu una pluralitat política molt important. Per tant, veiem gent provinents del món de Convergència, doncs, Espartico, etc., d'Unió, Agustí Bassols, d'Esquerra mateix, com el Josep Pissonier, del PSC, com el Frederic Pau Berrier, també del PSIP, com el Gregori Mir, del PSUC, com en Xavier Folk, o del PSAN, com el Jaume Fuster. Per tant, una transversalitat molt important. En la següent, en el secretariat cultural, que diem que és l'òrgan de coordinació de les 25 seccions, per tant, on realment sí que s'intentava que en cada secció hi hagués una representació dels diferents territoris de parla catalana, veiem que això s'aconsegueix en part i d'una manera també destacada, no? En aquest òrgan de 92 delegats, n'hi ha 48 de Catalunya, la meitat, 21 del País Valencià, 21 de les Illes Balears, per tant, amb un pensament molt important, i dos de la Catalunya Nord, per tant, en aquest cas, menor. Pel que fa a la qüestió de gènere, trobaríem 10 dones d'aquests 92 delegats. En comparació amb altres òrgans, doncs, estaven representades, i políticament el mateix. Gent de Convergència, gent de Unió, gent del PSC, gent del PSPB, com en Ricard Pérez Casado, que abans, no?, en Ferran Argilés comentava el paper del valencianisme en aquest congrés, doncs també hi és present, gent de l'UPB, gent del que seria després Iniciativa. Clar, moltes biografies històriques podien tenir un vincle polític en aquell moment i després, doncs, a partir de les institucions parlamentàries dels anys 80, doncs, podrien canviar de partit polític, però bé. Després del secretariat cultural trobaríem el consell assessor, i vaig ràpid per intentar avançar, un òrgan de 11 membres, en què n'hi ha 9 homes i 2 dones, 9 persones del Principat, un del País Valencià i un de les Illes Balears. Aquí veiem, doncs, per exemple, en Pau Vila, en Ramon Vila Badal, en Bartomeu Barceló de les Illes Balears, un Manuel Sánchez Guarner del País Valencià. Pel que fa als que formen part del consell assessor del Principat, aquí els tenim. Veiem que són gent, en tot cas, amb un pes acadèmic important, amb un pes també d'una trajectòria cívica molt important, per tant, lògicament, un consell assessor el que té és realment gent que marquen i que poden assessorar i, per tant, poden donar consells a les diferents propostes. I, finalment, el patronat d'honor, en aquest cas format per un president, en Jordi Rubió i Balaguer, aquí el veiem, i 5 vicepresidents, un per cada territori, per tant, aquí sí que hi ha una representació territorial molt important, amb en Francesc Borja Moll, en Joan Fuster, en Pere Ponsic o en Joan Martí Lanís, en representació d'Andorra. En tot cas, però, a nivell de gènere, doncs, sí que veiem 6 homes i cap dona en aquest cas.
40 anys després, el que veiem és que d'una banda hi havia una generació que havia nascut abans de la guerra, en el seu moment, no? Als anys 75-77, i per tant eren els que tenien doncs, un pes acadèmic, cultural, polític antifranquista important, i una generació en aquell moment més jove, nascuts després de la guerra civil, que ja tenien un cert paper i que al llarg d'aquests 40 anys doncs, han tingut una trajectòria molt important en l'àmbit cultural, en l'àmbit polític, des del Rafael Ribó, el Pere Portavell, el Raimon, l'Isma Passola, l'Eliseu Climent, en Joan Francesc Mira, Vicent Pitarc, en Jaume Sobrequés, en Montserrat Carulla, per dir alguns dels que formen part d'aquests òrgans directius, no? La Maria Antònia Oliver, etcètera, etcètera, etcètera. Com deia, tota la llista, si us fa gràcia, la podeu consultar online a la pàgina web i us farà molta gràcia de poder llegir. Les tres conclusions és que, d'una banda, a part de les qüestions de gènere en què les dones doncs, tenien poca representació en aquests òrgans, hi havia una representació important de tots els territoris de parla catalana, amb un pes específic del Principat, però en el seu conjunt hi havia una bona representació. En segon lloc, trobaríem una diversitat professional, acadèmica, d'àmbits molt diferents, i per tant també doncs, la riquesa de les diferents seccions i les conclusions que es va arribar en el Congrés, i en tercer lloc trobaríem una diversitat política molt important, amb gent que provindria de partits polítics molt diferents i que després tindrien un paper parlamentari institucional en ajuntaments, al Parlament, al Congrés, al Senat, etcètera, etcètera, etcètera. Aquí alguns dels logotips n'hi haurien molts més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Francesc. Ara passem a la ponència del Martí Serra, que és graduat en Història per la Universitat de les Illes Balears i que ha treballat sobre aspectes vinculats a l'ecologisme, a Mallorca particularment, i la seva ponència també establirà aquests vincles entre ordenació, concepció territorial, medi ambient i ecologia. Endavant. Bé, primer, moltes gràcies per ser aquí i gràcies a l'organització per permetre'm estar-hi. Jo faré un incís en aquests 10 minuts sobre una qüestió que ja ha presentat Lluís Duran, que és el patrimoni natural i la seva importància en el Congrés de Cultura Catalana. I és present essencialment en dos aspectes importants. Primer de tot, a l'àmbit d'ordenació territorial, òbviament, i a la campanya per la salvaguarda del patrimoni natural. A nivell de continguts, l'àmbit d'ordenació del territori es centra en unes qüestions que s'allunyen estrictament de la qüestió ambiental, però també hi ha molt present. Per exemple, utilitzen com a document de treball el llibre blanc de la gestió de la natura dels països catalans, coordinat per Ramon Folch, i tenen consideracions tan interessants com l'ordenació del territori apareix com una tasca urgent de tothom davant de la consciència creixent de la limitació, degradació o la mal ús de la terra, cosa que fa necessari plantejar tots els motius, tots els models alternatius possibles. També, per exemple, també tenen una declaració molt clara que aquests desequilibris són manifestos també en les formes d'explotació dels nostres patrimonis naturals i cultural, ja que ha comportat llur malversació i fins i tot llur destrucció moltes vegades, i posen diversos exemples. Per exemple, la privatització i l'especialització turística de l'espai costaner, la concentració d'usos que malmeten la zona del delta de l'Ebre, per exemple, regadius, transbassaments o instal·lacions nuclears. Després també hi ha una qüestió com la contaminació de les aigües continentals o destrucció de gran part dels valors dels paisatges rurals i urbans arreu dels països catalans a causa de l'abandó d'activitats no rendibles a curt termini, referint-se sobretot a l'agricultura, que provoquen l'empobriment i el despoblament dels campis d'alta muntanya i, per tant, la destrucció de l'espai agrari per una industrialització que qualifiquen de salvatge o, pel que diuen, febre de la segona residència. Una vegada analitzats els problemes que territorials, ambientals, en els països catalans, reflexionen al voltant de les seves causes i consideren, cosa que trobo molt interessant, que unes principals causes són de desequilibris a la propietat privada del sòl i l'especulació que hi ha al voltant d'això, i acompanyat de l'apropiació privada del patrimoni cultural i natural que és de tots.
També, una altra causa que considero molt important seria una administració pública defensora dels interessos privats, ja que moltes vegades els propietaris pressionen l'encarregat d'urbanisme per aconseguir els seus beneficis o, fins i tot, moltes vegades els propietaris són els mateixos que s'encarreguen de l'urbanisme en els ajuntaments, cosa que, òbviament, fa que s'aprofitin la seva posició per al seu benefici propi. Per solucionar aquests problemes, l'àmbit territorial, l'associació territorial, va considerar que era necessari configurar institucions pròpies, autònomes i democràtiques a cada un dels països catalans i o en el seu conjunt, alhora que la planificació ha d'estar sota control i elaboració popular, sense oblidar el paper dels experts i de la sensibilització respecte a la població. L'altre gran bloc, com he dit, sobre el medi ambient, va ser la campanya per la salvaguarda del patrimoni natural, que va dur a terme una gran quantitat d'actes al llarg dels països catalans, reclamant la protecció de diversos espais naturals. Com ha dit Lluís Duran, van començar a reclamar parcs naturals, a la fi. Per tant, veiem que té una concepció diferent de l'àmbit, perquè si l'àmbit té una concepció general, sobretot el territori, aquí es centren en qüestions d'espais en concret. Aquesta campanya va estar coordinada per Ramon Folc, que, com he dit, també va ser el coordinador del llibre blanc de la gestió de la natura als Països Catalans. Aquesta campanya reposava tres objectius. En primer lloc, la conscienciació respecte a la problemàtica ecològica. En segon lloc, ajudant a grups ecologistes que ja treballaven en aquests objectius. I en tercer lloc, exercir com a lobby, per dir-ho d'una manera, de pressió respecte a les institucions públiques encarregades dels bonus de l'espai naturals. Ha de tenir present que aquesta campanya neix en un moment on comença a emergir la qüestió de l'ecologisme arreu dels països catalans, ja com a reacció a, per una banda, els atemptats ecològics produïts per l'estat del franquisme, durant l'estat del franquisme, i també per un moviment internacional que, per exemple, té un punt clau en la cimera de la Terra d'Estocolm de l'any 72. Així, durant el Congrés, la campanya de la salvaguarda durà a terme 225 actes a la Catalunya Estricta i a Catalunya Nord, 74 en el País Valencià i 16 a les Illes Balears. I durà a terme campanyes per exemple, el Parc Nacional d'Aigües Tortes i Sant Maurici, a l'Aigua Moll de l'Empordà, la Serra de la Garraf, les Muntanyes de Prades, el Montseny, Montserrat, els ports de Tortosa, el Delta de l'Ebre, la zona volcànica de la Garrotxa, l'Albufera de València, les Salines de Vici Formentera, la Dragonera o l'Albufera de Menorca. Per tant, afecta a tots els països catalans. Per altra banda, la campanya va fer una publicació que considero molt interessant, que és Perquè destruïm la natura, que un poc més endavant comentarem, que ve a ser una reducció al mínim i divulgadora del llibre blanc de la gestió de la natura dels països catalans. Una vegada vist molt breument que va suposar el Congrés de Cultura Catalana a nivell mediambiental, a mode de conclusió, analitzarem quina és l'actualitat d'aquestes propostes. Per començar, les propostes sobre medi ambient de l'àmbit d'ordenació territorial. Totes les genèriques, en certa mesura, sí que s'han complert, en certa mesura. Per exemple, la qüestió de l'urbanisme. Sí que és vera que des del 77 hi ha hagut grans destrosses arreu dels països catalans a partir de plans urbanístics. Però també és cert que, en moltes ocasions, també gràcies a pressions ciutadanes encapçalades per el moviment ecologista i o proteccionista, s'ha aconseguit protegir espais naturals que estaven destinats essencialment a la seva destrucció. Mentrestant, pel que fa a la campanya per la salvaguarda del patrimoni natural, ens fem nostra l'opinió que té respecte al seu coordinador, Ramon Folc, que diu: res no va ser igual després d'aquell 16 d'octubre, referint-se a l'acte de cloenda de la campanya. I diu: per a millor, naturalment. Certament, algunes de les propostes que es presentaven a Perquè destruir la natura no solament s'han complert, sinó que han empitjorat. Per exemple, evitar les aglomeracions. Jo avui de matí he vengut amb avió des de Mallorca i he hagut de passar aerobús per venir fins aquí i he estat un mitja hora embossat. Això és una aglomeració que no s'ha pogut evitar. Després, no ocupar sòl agrícola. Això crec que no fa falta explicar perquè no s'ha complert. En tercer lloc, evitar l'especulació del sòl. La crisi del 2008 de què vol sona? Va ser essencialment a partir d'aquest motiu. Després, també, evitar una sobreexplotació de recursos pesquers o regularitzar la construcció de residències secundàries,
cosa que tampoc s'ha complert. I una qüestió que també molt preocupant, que tampoc s'ha complert un major control científic i popular sobre l'energia atòmica, sobre l'energia nuclear. En canvi, sí que hi ha hagut millores en molts aspectes, com per exemple depurar millor les aigües. Lluís Duran xerrava d'un riu que era una claveguera, avui en dia per això ja no ho és. També reciclar, depurar millors fums, l'aire, un major reciclatge, prohibir segons quines tècniques de caça i pesca, establir un sistema eficaç de resoldre incendis, que a vegades òbviament falla, evitar les dessecacions de zones humides, dur a terme campanyes sensibilitzadores a la població i, finalment, constituir parcs naturals. Respecte a aquest darrer punt, vull fer un incís molt curt per analitzar més gràficament quin ha estat el progrés de la qüestió ambiental des del 77. A partir de destruir la natura, hi havia un mapa en 51 zones en perill de destrucció dels països catalans, zones naturals. D'aquestes 51, només 14 no estan protegides. I d'aquestes 14, només 7 són espais fàcilment limitables, ja que les altres 7 són espais tipus litoral menorquí, litoral de l'Empordà, que és molt difícil protegir la seva totalitat. Per tant, i més, això s'ha de sumar a altres espais que s'han pogut protegir amb altres lluites. Per tant, com veiem, el balanç de les propostes ambientals proposades el 77 demostren que eren d'una modernitat total. És a dir, avui en dia no s'han complert en la seva totalitat i per tant és ambigu. Com he dit, hi ha qüestions en què millorar molt i qüestions en què se situa bastant pitjor. I a més, per tant, definitiva, és possible que sobre paper s'hagin aconseguit molt d'avanços, ja sigui mitjançant lleis o la creació de zones protegides. Però a la pràctica hi ha una part de la societat que segueix sense respectar aquests principis bàsics de respecte cap a la natura. I en segon quines ocasions, desgraciadament, les pròpies administracions deixen molt de desitjar a l'hora de gestionar una realitat que està damunt del paper. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Martí. Anem per la darrera de les ponències que ens presentarà la Sara Jumel, que és actualment Erasmus al Departament d'Història de la Universitat de Barcelona i que parlarà sobre la noció de democratització i com aquesta va entrant en l'agenda del Congrés a través d'una sèrie de debats sobre la seva pròpia concepció. Sense més, tens els teus minuts. Moltes gràcies per invitar-me, moltes gràcies a la Fundació del Congrés per haver acceptat la meva ponència. Disculpeu, soc francès i doncs, el meu accent pot ser... Bueno, vaig intentar fer-me entendre. La meva ponència és sobre la lluita per la democratització dins el Congrés de Cultura Catalana, és a dir, que al contrari del que podem pensar, llavors la democratització del Congrés no es va fer des de l'inici, sinó es va ser el resultat d'un procés d'enfrontament entre diverses opcions en el si del Congrés sobre el model de participació que es proposava i fins i tot quin model de cultura es volia plantejar. Donc, en primer part vaig fer un punt sobre el primer Congrés de fet de cultura catalana, perquè el primer Congrés, el seu procés i el seu fracàs explica molt de la situació del segon congrés i de les actuacions de les persones. Doncs, sabem poca cosa sobre el primer congrés de cultura catalana. La quasi totalitat de la documentació es va perdre, però en la majoria del llibre trobem una iniciativa que es va posar en marxa el 1961, en moment on la situació semblava adequat per fer un balanç dels últims 20 anys de la cultura catalana després de la Guerra Civil. Organitzat en la clandestinitat,
el primer congrés tindrà molt poc impacte públic a diferència del seu successor. La idea original sembla que havia sorgit de les files del PSUC, però les sessions de fet estaran obertes a qualsevol afiliació política i sobretot reagruparan la majoria de l'intel·lectualitat catalana de l'època. Originalment, l'ambició era d'estudiar la cultura catalana en un marc total, incloent l'anàlisi del seu passat, el seu present i el seu futur. Però la negativa de les autoritats a emetre un permís va obligar el projecte a revisar la seva iniciativa, ja que volia ser com un congrés que s'havia fet en 1906. Volia tenir un marc internacional, però no es va fer. A més d'això, es va sentir un problema intern que retardarà el progrés de treball. I va fer que el congrés, la totalitat de treball no podrà ser complet. Per exemple, conflicte intern lligat al membre del PSUC i sobretot la il·legalitat de la situació, de fet que en qualsevol cas impossibilitava qualsevol difusió important a fora del congrés i impossibilitat de fer del congrés un esdeveniment molt important. Però va ser sobretot un debat interessant entre dues generacions d'intel·lectuals, el primer que havien nascut a l'inici del segle XX i la nova generació de la meitat del segle, que van poder intercanviar sobre la idea de recuperació d'una cultura nacional. Aquesta primera prova de reflexió comú sobre la cultura catalana ofereix un interès des del punt de vista d'un lligam generacional, però el debat intel·lectual quedava infructuós per falta de cap sortit pràctic. El falta d'aquest esdeveniment va ser interpretat per altres entitats com una falta d'una difusió del conjunt de treball a l'ensemble de la societat i la participació activa de la gent. La memòria d'aquest fracàs, de fet, va influir sobre l'evolució del segon congrés i va aparèixer una necessitat de refundar un nou congrés, però que aquí que poder gaudir d'una representativitat que no sigui només circonscrit als intel·lectuals, sinó que podria reagrupar el suport més ampli possible. Per això, en 1970 es va produir un episodi famós de la història dels intel·lectuals catalans, la tancada a Montserrat en reacció al procés de Burgó, és a dir, un consell de guerra que va ser jutjat, on va ser jutjats 6 membres d'ETA condemnats a mort. El resultat d'això va ser la creació del que devindrà l'APIC, l'Assemblea d'Intel·lectuals Permanent Català, una entitat no oficial d'intel·lectuals que es va dedicar a la cultura catalana i a la llibertat política. Aquesta entitat va tenir un paper molt rellevant a l'inici del segon congrés. Ja havia fet alguna implicació en el seu desenvolupament per accions per la cultura catalana. Perdó.
Així, quan en gener de 1975 es va fer la crida per iniciar un nou congrés de cultura catalana, es troba que l'APIC ja havia, en la seva reunió interna, havia parlat d'iniciar també un congrés de cultura catalana que podria retrobar l'esprit del congrés de 1974, però amb l'objectiu d'anar molt més enllà en connectant-se amb els sectors populars. La crida del Col·legi d'Advocats de convocar una gran conferència sobre la defensa de la cultura i l'escàndol dels no del 18 regidor de Barcelona a l'ensenyament del català va precipitar les coses. El procés d'adhesió ja havia començat, però no havia de fet una afiliació activa, ja que el sector no oficial de la cultura havien fet papers en la premsa per sostenir el procés del congrés i que apuntar per un congrés que es deia popular i democràtic. És el cas, per exemple, del col·lectiu Trencavall que havia fet un paper en la revista Canigó. L'APIC es va fer, de fet, el portavoz d'aquesta proposició amb el manifesto de Montserrat el mateix any, el 7 de juny, signat per 232 intel·lectuals i que feia, de fet, es basava sobre una sèrie d'acords on estipulava que el Congrés devia ser pel futur. Tenir, per exemple, que satisfer les aspiracions de la classe obrera i el sector popular dels països catalans. Aquest requisit està relacionat a la recerca de les bases de la identitat que es considerava com una tasca fonamental. A més, el Congrés havia de ser un procés obert i dinàmic per assumir la màxima representativitat. Es feia un clar rebuig de l'organització clàssica inicialment previst pel Col·legi d'Advocats per iniciar el Congrés i, en segon lloc, l'APIC afirmava la seva adhesió a proposta d'un secretari provisional amb l'idea que la proposta no sigui considerada com un programa definitiu, sinó com un procés obert a possibles millores. Per tant, aquest manifest va tenir molt impacte sobre el desenvolupament futur del Congrés, ja que demanàvem una resposta del Col·legi d'Advocats i es preveia una reunió entre Casal Col de Carrera, degà del Col·legi d'Advocats, i Pere Portabella, el representant de l'APIC. Sigui una mena de negociació que va permetre l'acceptació del manifest de Montserrat i la presència de membres de l'APIC en la reunió del 9 de juliol on participaven delegats com Xavier Folch, Jordi Teixidó i Jaume Fuster. La reunió va ser celebrada a la Universitat de Barcelona i va constituir una nova etapa en la gènesi del Congrés, iniciant un procés on es va obert de fet el Congrés a sector que era il·legalitzat fins aquí i també a entitats polítiques que no havien pogut reunir-se en el Congrés. La reconeixença d'aquesta entitat no va ser fàcil, però va seguir moltes tentacions per intentar trobar una mena de negociació sobre
per al Col·legi d'Advocats era una necessitat de màxim rigor científic en el treball del Congrés i pel sector pròxim d'APIC per la màxim participació popular. Això es va concretar, de fet, després d'aquesta reunió on es va definir on es va ser acceptat el manifest de Montserrat i on es va concretar en torn de la discussió sobre el nom del Congrés com Congrés de Cultura Catalana i no Congrés en Defensa de la Cultura Catalana, per prop que la cultura catalana havia de ser activa i no que havia de ser activa i viva. No. He acabat. No. Moltes gràcies. Gràcies als quatre ponents per haver-se assenyit el temps establert i no endarrerir-nos més. I és un agraïment sincer, perquè sempre és difícil sintetitzar la recerca que un fa, que és molt rellevant i té l'oportunitat d'explicar-la, a més amb reflexions molt interessants.